amb tota aquesta intensitat i aquesta passió i els colors, comencem el segon programa de la Mà de la Cultura, una nova temporada i molt ben acompanyats, ja no només d'aquestes pintures, sinó també d'en Francesc Marco. Ens has endinsat en el món i ens has fet agafar aquest amor, no? Amor per l'art i la intriga, ara ve el punt àlgid, la intriga de... Què feia cremant els seus quadres? No ho explicarem, això, eh? S'han de llegir el llibre, exacte. S'han de llegir el llibre, jo el recomano, no vull explicar-ho aquí, però el títol, el pintor que cremava els seus quadres, ja és el títol d'un llibre que has d'agafar. Impressiona molt. El llibre, de fet, és una combinació d'això, és una combinació de records familiars i de retalls de premsa, hemeroteca, anàlisi i molta lectura. Quan has vist un dels quadres del Palau Ferrer, has vist el seu segell. Per tant, qualsevol altre quadre que tu vegis, saps que és seu. Esperem que us hagi entrat aquesta coseta de dir, ostres, el Palau Ferrer no el coneixia, o sí, però no tinc el llibre, vull llegir-lo. Realment és una gran lectura per llegir i rellegir i descobrir un dels nostres artistes, molts altres artistes, una època i tota una ruta artística també, una ruta d'art per les nostres terres.